Avui TV3 fa 40 anys. Què en sap la gent de TV3? Saps quants anys fem? Quants anys feu? Tu m'ho has de dir? Home, fa molts, eh? Digue una xifra, a veure. Jo TV3 l'he vist sempre a mi casa. Perquè van néixer un parell d'anys abans que jo en tinc 34, doncs 35, 36... Puja una mica. 30 anys? 30. 30? Ni bé. Més o menys? 35. 50? Cuando le diga a mi hijo que he visto la Maripato, que... Ay, quina vergonya. I és un número guai. Els 40? 40. Sí, 40. 40. 40. 40. El 83, llavors. Jo des de petita a casa meva només es veu TV3. Però més que més mi marido, perquè mi marido és molt català, mi hijo molt català. Ma, per mi ho és tot. Recordo que el meu pare em va portar i vam anar a la festa d'inauguració dels estudis de TV3 a Sant Joan d'Espí. Ah, sí? Quins programes recorda? Els teus? Jo me siguis tan guapa. Moltes gràcies. Sí. I quan va sortir el Joan Pere inaugurant? Anys i anys, per molts anys, ara dues per molts anys.